Hola, molt bones a un nou programa aquí a X Catalunya i avui és un dia bastant especial perquè tenim aquí a Sílvia Orriols, que si vols et presento una mica abans de donar-te la paraula i primer dir que és la batllessa de Ripoll, que va començar doncs, amb un regidor fa uns 5 o 6 anys i ara doncs, sembla que pugui fer tremolar tot el panorama polític de Catalunya. Moltes persones em diuen, no, a mi m'agrada Orriols, però no ho vull dir, a mi tal. Llavors, doncs, hem pensat, doncs, va, anem a fer-li una entrevista perquè així ens deixa una miqueta més clar doncs, el que pensen, també a veure què ens explica. Així que benvinguda Sílvia Orriols a X Catalunya. Moltes gràcies. Doncs la primera pregunta, ja que parlàvem que va començar tot de forma molt modesta, doncs va per aquí, o sigui, de forma molt modesta i a través de les xarxes socials, has sigut capaç d'arribar a tota Catalunya, des de Ripoll, que vas començar, fins a Tarragona, que és d'on visc. Al principi no es parlava massa de tu i ara tothom en parla. Llavors, doncs, les teves publicacions tenen més abast que altres líders polítics i que altres partits. Llavors, quina creu que ha sigut la clau d'aquest èxit? Bé, jo crec que el ciutadà el que valora dels integrants d'Aliança Catalana és bàsicament l'honestedat i la valentia, no? No fem ús de la correcció política que és habitual en la resta de formacions polítiques. Nosaltres parlem com parla el poble, no ens estem de denunciar allò que considerem que perjudica els catalans, encara que no sigui políticament correcte el fet de denunciar-ho, i per tant jo crec que el que ens ha valorat la ciutadania tant a nivell de Ripoll com ens està valorant ara a nivell de tot Catalunya doncs és bàsicament això, l'honestedat i la valentia de dir les coses pel seu nom i de clavar un cop de puny a la taula i dir prou, fins aquí hem arribat. Bé, doncs això no ha agradat a alguns i fa unes setmanes una organització que venia de la CUP doncs li va tirar farina. També el seu marit va ser agredit per un dels cosins dels terroristes del 17A. A més, ara, si no era suficient, els comuns han anat a Ripoll i han tapat cartells vostres. Creus que és un perill aquesta estratègia de deshumanitzar a l'adversari d'aquesta forma i més amb una democràcia com la que estem? Bé, totalment, no? Ens assenyalen com a objectiu, no? I evidentment doncs, normalitzen que se'ns veti, que se'ns censuri i fins i tot doncs, que se'ns agredeixi o se'ns assetgi pels carrers. No? I per tant hi ha aquesta normalització de la violència contra aquelles opcions polítiques o ideològiques amb les que no es combrega, que nosaltres considerem que és propi de règims totalitaris i que no hauria d'existir a la Catalunya del segle XXI. Nosaltres creiem en el lliure pensament, en que tothom hauria de poder expressar lliurement les seves opinions sense por de ser doncs, agredit, sense por de ser multat, com en el nostre cas. Jo també, a part de les agressions i dels assetjaments, doncs, he estat denunciada per l'Associació Islàmica de Ripoll per delicte d'odi als jutjats. Pesa damunt meu també una sanció de 10.001 euros emesa per la Generalitat de Catalunya pel simple fet de denunciar l'avenç islamista a casa nostra. Per tant, d'alguna manera s'està privant la ciutadania d'expressar lliurement les seves opinions quan aquestes no es corresponen amb el discurs oficial del govern. Doncs bé, anem a fer una miqueta el repàs al programa electoral d'Aliança Catalana, que s'ha fet bastant viral en xarxes. De fet, a mi em va arribar per tres persones diferents, així que no està malament, ho van enviar 3 persones diferents. I comencem amb el tema de la independència, crec que és un tema bastant important dins d'aquest programa, i alguns partits polítics proposen una DUI, altres un referèndum, altres fins i tot es volen quedar a Espanya, o altres volen demanar el permís d'Espanya per fer coses. Llavors, quina és la seva estratègia per fer una Catalunya independent i què en pensa de l'estratègia dels partits més processistes d'intentar buscar el permís d'Espanya per anar fent els avenços? Bé, Aliança Catalana és ara mateix l'única formació de l'engarellat polític català que defensa aquesta proclamació unilateral de la independència. També hi hauria alhora, però no té opcions reals de fer irrupció al Parlament, per tant no consta com a opció. Nosaltres el que sí que considerem és que la història ens demostra bastament que qualsevol pacte amb Espanya o qualsevol intent de cercar consensos amb ells o de dialogar amb ells és inviable, que sempre incompleixen els acords als quals s'arriba i que, per tant, és hora de decidir el nostre futur per nosaltres mateixos sense el seu vistiplau ni el seu permís. No?
Per tant, creiem en aquesta restitució unilateral de l'estat català, sempre i quan hi hagi una majoria democràtica al darrere que avali aquesta proclamació unilateral. En cas d'existir aquesta majoria a les urnes que pogués legitimar aquesta declaració unilateral d'independència, doncs evidentment caldria determinació política per mantenir en ferm aquesta decisió, perquè no duri 8 segons com la darrera que es va proclamar i, per tant, per donar temps a la resta de països de la Unió Europea i del món a reconèixer el nostre estat i la nostra nova realitat. Bé, doncs ara canviem una mica de tema, bastant de tema, i entrem en un altre debat que vosaltres també poseu sobre la taula, que és el tema de la immigració. De fet, Aliança Catalana acaba una mica amb aquest pensament de políticament correcte, que hi ha molts temes que es veten. Doncs bé, Aliança Catalana parla d'aquest tema, ho posa sobre la taula, i ens vull preguntar quines són les mesures que pren Aliança, o que vol fer Aliança Catalana sobre aquest tema, i després també una miqueta que quina ha de ser la política migratòria de Catalunya. Bé, és evident que cal restituir l'estat català per assumir plenes competències en aquesta matèria i que la Catalunya independent no es pot permetre mantenir aquest model immigratori actual. Cal un control fronterer estricte, cal fiscalitzar qui entra a casa nostra, mirar antecedents penals per evitar aquesta seguretat que es veu ara avui en dia als carrers. És evident que s'han de repatriar tots aquells immigrants que intentin entrar de forma irregular en el nostre territori i és evident també que hem de deportar tots aquells que delinqueixin, fins i tot en casos de delictes menors, perquè nosaltres admetem immigració que vingui aquí a treballar, a integrar-se, a contribuir a la societat, però en cap cas podem admetre que es vingui a Catalunya atemptant ni contra els drets ni contra la integritat dels catalans. Per tant, cal reformular de nou totes aquestes polítiques immigratòries, cal una moratòria per impedir que se'ns continuï minoritzant a casa nostra i que, per tant, hi hagi el perill de que algun dia puguem perdre el domini polític, cultural o fins i tot demogràfic del nostre país. Cal regular estrictament la immigració per evitar que això passi. I, evidentment, cal aquesta moratòria i cal també polítiques d'assimilació, és a dir, que totes aquelles persones que ja viuen damunt casa nostra i que procedeixen de diversos orígens s'acabin integrant a la nostra societat i acabin acceptant sense qüestionar-los els valors i les lleis civils europees. Bé, doncs ara tornem a canviar una miqueta de tema, que t'estem aquí preguntant de tot, una miqueta de bombardeig, però bé, així també posem una mica la persona que ens veu sap millor sobre Aliança Catalana. I aquesta pregunta la vam pensar perquè l'altre dia estava parlant amb un professor de l'escola concertada, estava prenent un cafè amb ell, ens en va dir que no hi ha alumnes d'origen català, que ell està a classe i mira els alumnes, no hi ha molts Xaviers o molts Marcs, sinó hi ha alumnes d'altres orígens. Llavors, això què significa? Doncs que els catalans, que els joves catalans, pares catalans, no tenen fills, o molts no en volen tenir, tampoc cal generalitzar, però molts no en volen tenir perquè no poden, doncs perquè tenen que pagar molt, etc. Llavors, què faria perquè la gent que treballa, que vol formar una família, que vol construir el seu futur, la seva casa i tot, ho pugui fer i què faria perquè els catalans tinguessin més fills, bàsicament? Bé, de catalans n'hi ha de diversos orígens i això no els fa menys catalans, això és més que evident, no? Però sí que és cert que els immigrants que ens arriben avui en dia no s'integren al país i no ho fan primer perquè no tenen voluntat pròpia per fer-ho, és a dir, venen aquí amb voluntat de persistir en el seu model de vida. Fins i tot hi ha immigrants que et diuen és que fugim de la pobresa, però importen aquest model fallit del seu país, ens l'importen a casa nostra i pretenen continuar visquent aquí de la mateixa manera que ho feien en el seu territori. Per tant, això ja no és una immigració que vingui aquí a integrar-se i a contribuir, sinó que simplement s'estableixen en contracomunitats i pretenen viure damunt la nostra terra, però com si fossin a casa seva. Això no es pot permetre. I respecte a les aules, la situació és realment preocupant. Si arreu del territori el català ja ha reculat fins a volum del 30% de catalanoparlants, que és una xifra en clara davallada, que a més els lingüistes adverteixen que frega el procés d'extinció, que per tant si no hi fem alguna cosa i una mica dràstica la llengua catalana s'extingirà d'aquí a poques generacions. No ho podem permetre, evidentment. Doncs aquesta situació que ja és prou tensa i prou traumàtica als nostres carrers encara ho és més dins les aules, no? Perquè és cert que els catalans tenen pocs fills. És cert que des de l'administració pública catalana no es fan polítiques natalistes que facilitin que els catalans tinguin fills. I és cert fins i tot que des dels mitjans públics catalans s'incentiva
el no tenir fills, és a dir, s'incentiva la baixa natalitat dels autòctons. Per tant, jo crec que des de l'administració el que s'ha de fer és abocar recursos perquè el nostre jovent pugui emancipar-se i pugui realment formar famílies i famílies nombroses que garanteixin la pervivència de la nostra nació. Aquí l'administració hi té un paper clau i, a més, doncs, a part d'aplicar aquestes mesures, el que ha de fer és garantir que no se'ns continuï substituint culturalment i demogràficament a base d'onades migratòries massives i invasives. No? En aquest cas, doncs, l'administració ha d'actuar i ho ha de fer de manera imminent perquè la situació ja és prou greu ara mateix. Doncs bé, tirant a una altra proposta que vosaltres també parleu bastant a Twitter, sobretot, ho he vist diverses vegades, i és l'impost de successions. De fet, Junts ja el va pujar fa 3 anys quan manava i, evidentment, les esquerres el volen mantenir i el volen tenir molt de temps. Llavors, què proposa Aliança Catalana en aquest aspecte? Bé, nosaltres el que proposem és erradicar aquest impost, que el considerem immoral, no és just gravar la mort de ningú i menys tornar a pagar per propietats o per patrimoni pels quals la persona que mor ja havia pagat impostos. No? Per tant, en aquest sentit, nosaltres advoquem claríssimament per erradicar aquest impost. És cert que la Generalitat té infrafinançament i que, per tant, cerca aquest tipus d'impostos per poder finançar les seves polítiques, però també és cert que la Catalunya alliberada, l'Estat català restituït, recaptaria el 100% dels seus impostos i, per tant, disposaria d'un marge econòmic bastant important que li permetria erradicar aquest impost i rebaixar-ne molts d'altres. No? Per tant, l'objectiu continua sent sempre la independència de Catalunya, recuperar totes les competències i, entre elles, recaptar impostos i, evidentment, no haver de pagar aquest 30% en concepte de saqueig fiscal o de solidaritat malentesa que ens imposa l'estat espanyol i que ens permetria erradicar aquest impost i, com deia, rebaixar-ne molts d'altres. I tocant un altre tema del programa, és que si creus que s'hauria d'exigir un nivell mínim de català per accedir a les ajudes socials. De fet, estan parlant una miqueta del català i crec que és un tema important, que està bé preguntar sobre això. I després també si aquestes ajudes haurien d'estar condicionades a tenir comportaments cívics amb la societat que t'envolta. Com ho veus? Bé, nosaltres el que pensem és que el català ha de ser necessari i imprescindible per viure i per desenvolupar-se a Catalunya. Per tant, per poder accedir a un lloc de treball s'ha de menester català i, evidentment, per accedir a una subvenció, encara més. No? És evident que, i ho estan aplicant, de fet, altres països europeus, s'han de tenir coneixements mínims de la cultura i de la llengua del país on has anat a raure abans de demanar o exigir que se t'ajudi a nivell social. I, per tant, hi hauria d'haver, en aquest sentit, una fiscalització de totes les persones que volen accedir a aquestes ajudes, no? I s'hauria de demostrar o acreditar un coneixement mínim de la nostra llengua i de la nostra cultura. Seria una fórmula també per incentivar els immigrants a aprendre realment la nostra llengua i a respectar les nostres normatives i a cenyir-se a les nostres lleis, perquè, com molt bé deies, qui no respecta les nostres lleis ni les nostres normatives i, per tant, actua incívicament a casa nostra, ha de perdre automàticament el dret a qualsevol ajuda social. De fet, amb això que dius, si em permets, recordo una frase que diu que si els catalans no parlem en català, què ho farà, no? Llavors, seria necessari també defensar-ho una mica. Bé, anem amb un altre dels punts forts del teu programa i és el tema de la reindustrialització. I què penses que s'ha fet malament anteriorment i què proposa Aliança Catalana per millorar o a propositiu? Bé, Catalunya s'ha anat desindustrialitzant els darrers anys. És evident que no podem competir amb altres països que no tenen regulats els drets dels treballadors ni tenen regulacions estrictes en termes de sostenibilitat ni de medi ambient. Catalunya no pot competir econòmicament contra això i, per tant, és necessari que l'administració pública defensi les empreses catalanes i carregui amb aranzels tots aquells productes que provenen de països que realment no compleixen cap tipus de normativa ni a nivell mediambiental ni a nivell laboral pel que fa als treballadors. No? El que no es pot fer és admetre aquesta competència deslleial que ens arriba des de l'estranger. Hem de protegir les nostres empreses, hem d'incentivar-les, hem d'evitar aquesta burocratització de l'inici de quan es vol muntar una empresa. Els emprenedors han de tenir facilitats, no pas entrebancs, i l'administració ha de procurar en tot moment que s'estableixin empreses noves a casa nostra i que aquestes empreses puguin prosperar.
perquè a més, doncs, en el sector industrial les nòmines són bastant més altes i més estables que no pas en el sector serveis, per exemple. Per tant, cal fomentar claríssimament el sector industrial. I un altre sector que també és interessant parlar-ne, a més, després de tot el que va passar, és el de les presons. Bé, està en un moment bastant insostenible i a més a Tarragona doncs, va haver-hi una treballadora va ser assassinada. I amb moltes opinions que també Bé, en fi, en tot cas, què opines tu per intentar fer que aquests treballadors de les presons puguin estar més segurs, més enllà del bonisme que moltes vegades s'escolta amb tot això? Bé, jo crec que han de recuperar bàsicament el paper d'autoritat, no? O sigui, no pot ser que els funcionaris de presons no siguin una autoritat reconeguda, ho han de ser. Per altra banda, doncs, el tema de presons s'hauria de reestructurar totalment. No pot ser que convertim les presons en hotels de 4 i de 5 estrelles i que persones que han violat i han assassinat o que han delinquit robant o qualsevol altre delicte tinguin més bons serveis i, a més de franc, quan hi ha avis a les nostres residències doncs, en pitjors condicions i realment pagant fortunes per una plaça. Realment aquest país s'ha de replantejar tot aquest model. No pot ser que prioritzem els reclusos abans que els nostres avis. Els reclusos han de treballar per pagar-se doncs, l'ús diari que puguin fer doncs, de menjador, de biblioteca, del que sigui, no? No pot ser que ho tinguin gratuït després d'haver delinquit a casa nostra. I, evidentment, tot el percentatge de reclusos que no és d'origen català ha de ser retornat immediatament als seus països perquè el contribuent català no té per què subvencionar el cost que ens suposen tots aquests delinqüents. I una miqueta amb la línia és el tema de les ocupacions i també el tràfic internacional de marihuana o altres drogues. De fet, per posar una miqueta en context amb aquesta pregunta, a Tarragona, per exemple, som líders en cocaïna. De fet, aquí a Polònia m'ho diuen. Una de les coses que em diuen de Tarragona és això. I mira que és maca Tarragona perquè em vinguin amb aquest tipus de temes. Llavors, doncs, què ha de fer Catalunya per acabar amb l'efecte crida per ocupar i també pel tràfic internacional de marihuana? O si vols afegir alguna cosa més, doncs també. Mira, de fet, en pocs mesos a Ripoll doncs, s'ha pogut, gràcies a la policia local i als Mossos d'Esquadra, intervenir 2 plantacions de marihuana realment importants, valorades en $500.000. Ha estat una actuació bastant important en aquest sentit i és evident doncs, que Catalunya s'ha convertit en el cau de narcotraficants que evidentment atempten contra la salut pública i contra el futur dels nostres fills, perquè fins i tot es distribueix drogues al voltant de les escoles i dels instituts, temptant la nostra canalla perquè comencin a consumir això. Evidentment no ens ho podem permetre. Hem d'aplicar tolerància zero contra el tràfic de drogues i hem de perseguir fins on faci falta totes aquelles màfies que intenten introduir substàncies perilloses a casa nostra. I pel que fa a les ocupacions, cal evidentment una regulació molt més dura que permeti actuacions en 24 hores, perquè el que no és just és que no es respecti la propietat privada ni la intimitat de les persones i que encara, a més, triguin un any a desallotjar-los i gastant, a més, una fortuna amb advocats, quan llavors t'acabes trobant el pis fins i tot destrossat per aquells qui l'havien ocupat. Tot això s'ha de regular, s'ha de protegir el propietari i s'ha, evidentment, castigar el delinqüent que ho fa, no pas premiar-lo amb una estança gratuïta en un domicili que no és seu. Bé, doncs ja pensem una miqueta a parlar més de... Bueno, ja estàvem parlant de Catalunya, però bé, parlar una mica del que és Catalunya moltes vegades quan pensem en Catalunya doncs pensem en els castells, pensem en la cultura catalana, però també pensem que és un país d'autònoms i d'emprenedors, que moltes vegades, doncs, tu que ets batllessa, doncs segurament saps de petit comerç, i un petit comerç que doncs costa molt, que han de pagar impostos, que moltes vegades han de tancar el restaurant o el comerç o el que sigui. De fet, aquí vaig tenir un familiar que li va passar. Llavors, doncs, què creus que el futur estat català ha d'oferir aquests autònoms i com podem intentar fer que visquin millor i que puguin emprendre amb totes aquestes dificultats que hi ha? Bé, primer de tot hi ha d'haver facilitats, no? Com dèiem abans, no pot ser que se'ls exigeixi tota la paperassa que estem exigint cada cop que algú vol obrir un negoci. S'ha de facilitar el procés d'obertura i segurament hi ha d'haver bonificacions que premin aquesta valentia d'obrir avui en dia un negoci a casa nostra, perquè realment no és fàcil.
també ens hauríem de replantejar una mica, no?, el nostre model a nivell de comerç, perquè darrerament doncs, els nostres pobles i ciutats s'han vist envaïts per una onada de negocis diguéssim, regentats per persones procedents de l'estranger amb una certa tipologia que, evidentment, han destruït el comerç que era tradicional del nostre poble i, per tant, hauríem de recuperar una mica el model anterior. Molt bé, doncs ara anem a la part final, al recte final d'aquesta entrevista molt programàtica. Alguns polítics estarien doncs, contents, recordo algun que parlava molt de programa, doncs bé, hem parlat molt de programa avui. En tot cas, una de les consignes habituals de l'esquerra i també del processisme contra vosaltres, que realment això també ja podria haver una entrevista només per parlar sobre això, és que una de les coses que us diuen és que sou com Vox. Però clar, tenint en compte que vosaltres, doncs, per exemple, en tema LGTBI, sempre esteu defensant els drets de les persones LGTBI, per exemple, o també no penseu el mateix amb el tema de les dones. Llavors, ara, què proposeu per acabar amb la misogínia i la LGTBI-fòbia que està creixent de forma preocupant els darrers anys? Bé, jo crec que s'ha de normalitzar completament l'homosexualitat, s'ha de regular doncs, que tinguin exactament els mateixos drets i els mateixos deures que la resta. Un homosexual no és diferent d'un heterosexual i, per tant, doncs, el tracte que dispensa l'administració i que dispensa tothom ha de ser exactament el mateix, no? I en això és clau doncs, perseguir totes aquelles actituds o totes aquelles agressions homòfobes que es produeixin a casa nostra. S'ha d'endurir, en aquest sentit, segurament també el Codi Penal per perseguir, no?, aquestes agressions que se succeeixen arreu del territori. Tampoc hi ajuda deixar entrar per les nostres fronteres tot de comunitats que realment són molt més homofòbiques que la població autòctona. Clar, si anem obrint punts liles per defensar les dones i anem regulant per defensar els drets dels homosexuals, però alhora estem deixant augmentar demogràficament tota aquella gent que atempta contra els seus drets, doncs l'equilibri es trenca. Per tant, caldria també emprendre accions en aquest sentit. Perfecte, doncs no tornaré a fer un discurs sobre, com he fet abans en la pregunta anterior, de Catalunya, ens recorda, però bé, tornem a parlar una miqueta sobre això, i és que Catalunya doncs, és un país que sempre s'ha caracteritzat molt per l'esforç, perquè som gent que s'esforça, gent treballadora, de fet des de fora ho veig més, i en els darrers anys les administracions públiques doncs, han impulsat una mica el contrari. Llavors, què proposa Aliança Catalana perquè la cultura d'esforç torni a ser un dels principals valors de Catalunya i que quan m'ho diguin a mi a Polònia pugui dir sí, això és cert. Què proposaries? El que no pot ser és que s'estableixin ajudes socials amb caràcter indefinit i, a més d'imports alts, perquè llavors, doncs, evidentment, les persones no tenen cap motivació per cercar una feina perquè prefereixen estar-se a casa i anar cobrant sense fer res, no? D'alguna manera, l'administració ha apostat clarament per la cultura del jaure i subsidi, doncs, premiant aquell que ganduleja i, en canvi, castigant amb impostos cada cop més alts aquell que treballa, i això s'ha de revertir, hem de capgirar aquestes polítiques, realment s'ha de premiar i bonificar aquell que treballa i s'ha de castigar o intentar penalitzar aquell que pensa viure doncs, de l'esforç dels altres. Bé, doncs ja és l'última de programa, i és que, no, de fet ja no és de programa, ja és d'enquestes. Bé, doncs Aliança Catalana puja com l'espuma a les enquestes, o sigui, al principi de la campanya doncs, ens donaven 0,01 i ara ja fins i tot en alguna enquesta us van donar 6 i algunes que no us donaven representació, ara sí que us donen. Amb aquestes enquestes, Aliança Catalana doncs, podria ser la clau de la governabilitat. I sé que és una pregunta que t'han fet a tot arreu, però nosaltres també volem escoltar la teva resposta. I és que, quines són les línies vermelles si algú vol acordar, vol pactar amb Aliança Catalana? Bé, nosaltres no confiem massa en les enquestes, no ens n'acabem d'enrefiar, no hem concorregut mai a cap eleccions nacionals catalanes i, per tant, és complicat de saber si realment tindrem o no el suport necessari per poder irrompre al Parlament. De possibilitats reals n'hi veiem, però també és cert doncs, que caldrà esperar el dia 12 per saber si hi som o no. En cas de poder realment entrar dins del Parlament i de ser decisius per formar govern, doncs, evidentment, no investirem a ningú que encapçali llistes espanyolistes
o que siguin partidàries de la subordinació de Catalunya a l'estat espanyol. Per tant, aquí ja quedarien descartades moltes formacions, no? I tots aquells partits suposadament catalans que pretenguin governar-nos, doncs, evidentment, hauran d'acceptar dos condicionants bàsics, que són la lluita per aquesta restitució unilateral de l'estat català i també la implantació d'aquest model d'estat basat en la seguretat i en la prosperitat dels catalans que nosaltres plantegem partint d'aquest control estricte de la immigració. Serien dos condicionants bàsics per obtenir el nostre vot favorable a qualsevol investidura. Molt bé, doncs ara anem a l'última pregunta, que és com un minut d'or, però l'hem volgut fer diferent, ja que durant aquests dies, perquè he tingut una visita aquí, m'han visitat, he estat parlant, vaig fer una entrevista en un altre lloc a l'Aurora, que és la candidata de Tarragona, i molta gent s'ha anat apropant una mica i m'ha preguntat sobre Aliança Catalana. I molta gent em diuen que no està tan malament, però clar, havien rebut molts inputs de que són d'extrema dreta, de que sou el dimoni, de que sou horrible, no? Però clar, havien rebut tots aquests inputs i ara veuen que, potser no està tan malament, no? Llavors hi ha molts dubtes i hi ha una mica fins i tot de por amb algunes persones de votar-vos. Llavors, com convenceries aquestes persones que poden tenir una mica de por, que no saben exactament si votar-vos o no saben si dir-ho a la família perquè si una família es pot enfadar? Com els hi diries? Com els explicaries tu com a Sílvia? Mira, escolteu, que tot això que diuen de nosaltres no és veritat, que nosaltres estem treballant bé. Com ho diries tu? No ho he de dir jo. Així que com ho faries? Bé, jo el que els diria és que no facin cas de la campanya de desprestigi que estem patint, perquè, evidentment, fem por al sistema, perquè som aire fresc en aquest sentit, no formem part de la partitocràcia ni de la casta política que les darreres dècades s'ha beneficiat de mentir-nos. A base de mentides ha mantingut aquestes dietes, aquests sous i aquestes poltrones. Nosaltres venim aquí, d'alguna manera, a acabar amb tot aquest sistema de guinguetes que ells ens han imposat. Venim aquí convençuts d'un projecte polític que garanteixi un futur digne als nostres fills i els diria bàsicament que si ells també volen lluitar pel futur dels seus fills i garantir una Catalunya segura, pròspera i occidental, facin confiança a Aliança Catalana aquest 12 de maig a les urnes. Molt bé, doncs ara aquí acabem l'entrevista i passarem, perquè bé, això també formarà part de l'entrevista, però bé, farem un test, et farem un test, ja que en altres llocs no et conviden. Nosaltres hem pensat que nosaltres, com sí que et convidem, anem a fer-te un test i anem a preguntar-te algunes, doncs bé, com el que es va fer, li van fer a Illa, li van fer a Puigdemont, li van fer caps de llista de les altres formacions i ara te'l farem a tu. Així que ho farem similar, així que ara jo desapareixeré, però escoltaràs la meva veu, així que vindrà d'algun lloc i podràs anar responent el que et vaig dir de forma ràpida. Així que desapareixo i desapareix. I ara et faig les preguntes. Molt bé, doncs aquí tenim la Sílvia i la primera pregunta que tenim amb aquest test és que si et parlen en castellà a Catalunya, en què respons? En català. Vas anar a l'escola pública, privada o concertada? Concertada i pública. I els teus fills? Pública. Vius en un pis de lloguer o propietat? Propietat. I quin percentatge de sou? No, clar, llavors ja no. Disculpa que ho tinc aquí. Llavors ja no hi ha percentatge de sou que va al pis. Llavors, a quina hora surts de casa i a quina hora arribes? Surto a 6:45 del dematí i depenent del dia doncs arribo a les 7, a les 8, a les 9 o a les 11 del vespre, depèn del dia. Tens mútua privada? No. Què tens ara a la nevera quan arribes a casa? De tot. Verdures, formatges, de tot. Begudes. Quan vas pagar l'últim cop que vas anar al supermercat? Uns 130-140 euros. I quines tasques fas a casa? Totes. Fregar plats, fregar el terra, estendre la roba, tot. I què t'indigna? Què m'indigna? Doncs que algú posi en risc el futur dels meus fills. Ets membre o soci d'alguna entitat? Sí, d'Acció pel Català. Com et desplaçaries des del Parlament a l'aeroport? Bé, no només he agafat un avió a la meva vida i no soc de viatjar, però suposo que demanaria a algun amic que m'hi portés amb cotxe. Ampliaries l'aeroport?
Depèn, si fos necessari, sí. Aniries a un casino, al Hard Rock, per exemple? No. Si et parlo de crisi climàtica, què respons? Home, doncs que em preocupa deixar un món millor als meus fills del que m'he trobat jo. Què fas per estalviar aigua a casa? Tancar sempre l'aixeta entre, per exemple, quan frego plats, doncs procurar tancar-la ràpid i a més, doncs, van posar reguladors perquè sortís menys volum d'aigua. El feminisme ha anat massa lluny o es queda massa curt? Ha anat massa lluny. Creus que Catalunya necessita un nou finançament? Catalunya necessita la independència. Països catalans o Espanya plural o autonòmica? Estat català. Quin llibre tens a la tauleta de nit? Ara mateix cap perquè no tinc temps de llegir. Quin ha sigut l'últim concert que has vist en directe? Parlem de quan era molt jove, No sé, algun de rock català, els Pets, l'Axambusto. Què mires al 3CAT, al TV3? No miro mai la televisió. Què faries si no et dediquessis a la política? Doncs continuar treballant com a administrativa, com abans. Amb quin contrincant polític t'aniries a dinar o a fer un cafè? Amb quin contrincant polític? Amb en Carles Puigdemont. I amb quin no aniries fins a la cantonada? Amb en Pere Aragonès. Molt bé, doncs aquí ha sigut el test. Disculpeu-lo del percentatge de sou, que ha sigut com... És la primera vegada que bombardeixo així amb algú amb tantes preguntes. M'he sentit una mica estrany. Però bé, doncs moltes gràcies, Sílvia, per haver-nos atès aquí per Catalunya i també doncs, per aquesta entrevista i molta sort en el que resta de campanya. Moltes gràcies a vosaltres.